Un, dos, tres. Badrunets! Bona tarda a tothom. Bona tarda. I benvinguts un any més al nou repte dels Badrunets. Com bé sabeu, quan arriben aquestes dates, la Marató està a l'ambient i aquest 2019 dedicada a les malalties minoritàries. Són unes malalties molt poc freqüents que afecten a 5 de cada 10.000 habitants. Inclouen un conjunt de malalties molt diferents entre si, però totes tenen alguna en comú, i és que són greus, cròniques, són progressives i discapacitants. I heu de saber que la gent que pateix aquestes malalties no arriben als 30 anys. Com que n'hi ha més de 7.000, no ens pararem a explicar res més perquè seria massa extens. Per això, cada pas endavant, encara que sembli petit, és una gran victòria. Per això, avui, d'aquesta petita minoria en farem una gran majoria. La Marató compta amb vosaltres. Gràcies per ser-hi, gràcies per col·laborar i gràcies per donar suport a tot aquest grup de professors que estan aquí darrere de les cortines esperant fer-vos gaudir amb una aposta diferent del que heu vist fins ara. Una mica especial i ja no em queda res més que dir-vos que disfruteu de la nostra obra tot fent els pastorets. Ara us he de demanar un favor. A mi no m'ha vist ningú aquí avui. Sisplau, nens, no digueu res. Jo no hi soc. Hola a tothom. Benvinguts al nostre espectacle. Bé, hem tingut un problema amb la funció d'avui i no us podrem oferir l'estrena de l'obra Tot fent els pastorets. Jo no tinc cap inconvenient en explicar què ha passat. Mireu, ahir, a l'assaig general, la directora, la Cristina, no va aparèixer, motiu pel qual vam haver d'anul·lar l'assaig. I avui encara ningú l'ha vist per aquí. Déu-n'hi-do, no? Quin panorama. Doncs bé, em dic Júlia. Jo sóc la secretària, o més ben dit, l'administrativa del teatre. I veient que ella no té cap intenció de venir, assumeixo el lideratge i faig un canvi de plans. Mireu, us oferirem per tots vosaltres en exclusiva un assaig dels pastorets. Bé, de fet, estic una mica nerviosa perquè jo no ho he fet mai, això. Oh! I veig per les vostres cares que no us estic convencent. No passa res, estigueu tranquils, passeu una bona estona. A veure, què venia ara? Ah, sí. Ara toca la cançó Benvinguts als pastorets. Cançó que interpretava la Cristina i que jo, evidentment, no penso pas cantar. A ella sí que li agrada aquest món de la faràndula i de la cançó, però a mi el que m'avan són els contractes, els diners, la paperassa. Ja m'agradaria ja veure-la amb ella amb tot això. Aniríem ben arreglats. Bé, avui em reuneix una causa i jo crec que he de fer aquest esforç, però lo de la cançó, oi que m'enteneu? Res de res, Però no passa res, jo li encolor molt gust. A veure, m'agrada això de manar, A veure, tu, vine, que faràs la presentació. Vinga, sí, home, sí. Però què dius, Júlia? Això no ho fa la Dir, Ho feia, no, ja ho feia. Però tu la veus? Oi que no? Doncs au, som-hi, solucionem problemes. Espera, que vingui l'Anna també. Jo? Però si jo només he sentit aquesta cançó 2 vegades. Però ja n'hi ha prou, no passa res. A veure, què més necessitem? Ah, els nens! Nens, escena, vinga, va! Nens, vinga, som-hi, apa! Vinga, au! Preparats? Sí? Endavant la cançó Benvinguts als pastorets. Vinga, som-hi! Quina emoció sobre el taló, Carnaval com sempre és tradició.
pastorets. Nervis i acció, expectació, tots els anys s'espera amb gran il·lusió veure els pastorets. Assagem les nits i els caps de setmana perquè l'espectacle agradi als pares, tiets i germanes. Ja sabis què? Vindran també si es porten bé. Quin enrenou, ai quina guit, tot és un show molt divertit, comença l'espectacle, no és cap simulacre. Benvinguts els pastorets. Quin enrenou, ai quina guit, tot és un show molt divertit, comença l'espectacle, no és cap simulacre. Benvinguts els pastorets. Bé, perquè ara davant el nostre show necessitem a l'esperit, perruqueria i maquillatge, el decorat i l'atrezzo, l'equip tècnic i, com no, un director d'escena. I ara em pregunto jo, on és la directora? Preparem l'escena, senyora directora. Quan serà l'escena, senyora directora? Totes les ordenes, senyora directora. No hi ha ni acomodador. On són els dimonis, senyora directora? Tots serien olis, senyora directora. No es desil·lusioni, senyora directora, si no troben el perdó. Quin enrenou, ai quina guit, tot és un show molt divertit, comença l'espectacle, no és cap simulacre, per cantar fora els xiquets. Oh, benvinguts als pastorets. Fem els pastorets? Yeah! I que som-hi, comencem l'assaig sense perdre ni un minut, que no tenim tota la tarda. Com? Vinga, va, que es pecui! Ja, jo és que tinc un problema. L'últim dia, la senyora directora em va dir que no sabia si faria de Jatzer o de Jeremies. I jo ara mateix no sé si he d'anar allà o allà. Mira, jo també tinc un problema, saps? L'últim dia no vaig poder venir a assaig perquè havia d'anar al metge i m'han dit que m'han tret l'escena i ara no sé si l'haig de fer o no. I jo perdona, però és que a mi això no m'entra. O em poseu una vestuari que em vagi bé o jo no surto, em sap greu. Mira, saps què passa? Que jo tampoc sé ni on vaig. Perquè al final la Cristina va dir que l'Anna faria Satanàs. I si voleu saber la meva opinió, jo no crec que sigui una bona elecció. Crec que hi hauria algú que ho faria molt millor que ella, però bueno. Al final em toca fer d'Angelet, ja veus. Aquí ningú sap quin paper fa. Molt normal no és. No ens havia passat mai. Però com que ningú sap quin paper fa? Això ja hauria d'estar decidit. No m'ho puc creure que només de començar tinguem tants problemes. Jo, tot i que aquest any soc l'estilista de la companyia, soc conscient de les meves grans habilitats artístiques. T'ho faig saber, Júlia, perquè he fet hotel durant aquests anys. I si, esclar, aquesta té gaires problemes, no sé vosaltres, però si té gaires queixes, que retiri i jo em puc posar al seu lloc. Home, per què no? Calla, Maria, cara del meu cor. A mi el que no m'entra al cap és perquè no tenim un camerino per cada una de les actrius i dels actors d'aquesta obra de teatre. A mi el show de robes que es munta allà darrere em posa ben nerviosa.
nerviosa. Mira, com l'any que ve aquest problema no s'hagi solucionat, a mi no hi compteu pas. Sento que algú ho havia de dir. I ja també tinc una queixa, Clar, home, m'ho escoltaria. Assagem i fem tot el que se'ns demana. I escolta'm, jo crec que la senyora directora podria tindre un detallet amb nosaltres, com tothom que té, d'aquí mateix, de cap que sí, Escolteu, jo a les 8 he quedat, o sigui que més el caixo les xeixes per un altre moment, perquè jo a les 8 plego, no penso fer hores extres, o sigui que o comenceu o us quedareu sense llum, sense música i sense micros. Espera, jo encara espero una resposta raonable. No sé per què nassos he de fer de Sant Josep. Perquè tens barba, va dir la nostra estimada directora. Pensa que sóc tonto o que em ven la moto de la barba, com si això fos un problema. Que no vull fer de Sant Josep. Ja els hi vaig dir que tampoc volia... Fer els pastorets! A veure, un moment de calma, sisplau. Intentaré contestar a tothom. A veure, primer de tot. Laura, en sèrio. Ja ho sé. Si vols, pots deixar l'assaig. Cap problema, Estàs massa avançada. No sé què dir-te més. Tu mateixa. Decideixes tu. Seguim. A veure, Marta. Mira, i de restes. El nacional, això? No. No, sempre. Mira la companyia. Bandreina, compartiu camerinos i punto. A veure, una altra, la Carme. La Carme. Catering. Escolta, reina, porto tot una atrapada a casa i tiramilles. Vinga, tira. Home. I tu, Mari Carmen, ja sabies que hi havia això. Si has quedat, desquedes. Ja està. I per últim, Raül. El primer any era... Què era? El dimoni. No, volia fer de Sant Josep. L'any següent era tot un rei Gaspar, No. Jo vull fer de follet del Pare Noel. Etcètera. Però això què és? Un assaig dels pastorets o el comitè d'empresa dels pastorets? A veure, Ei, perdoneu un moment. Ai, què passa ara? Acaba d'arribar un equip de reporters de TV3. Els faig passar o què? Què? La televisió aquí? Sí, senyor. El que ens faltava. 6 anys participant a la marató i han d'aparèixer aquest any. Doncs què hi farem? Fer-los passar? Vale. Vinga, poseu-vos les piles, ara sí. Vinga, va, som-hi. Bona tarda, Malgrat, com esteu? Venim de Mataró de retransmetre els seus pastorets. Saps? Són increïbles. Sempre són recomanables, tu. Ja hem trobat un trànsit a la Nacional. Bé, hem vingut perquè ens consta pel material que heu fet enviar anys rere anys per les vostres obres de teatre. No estan gens malament. I és per aquell motiu que en aquesta 28a edició de la Marató de TV3 heu estat seleccionats entre totes les activitats que es fan arreu de Catalunya per sortir en directe al programa que ara mateix s'està emetent per TV3. A veure, em presentaré. Em dic Clàudia, la directora de l'obra, sisplau. Bé, doncs, vosaltres continueu amb la vostra funció i no us preocupeu de res. Jo aniré retransmetent tot el que aneu fent. La meva càmera? Gràcies. Hola? Sí? T'encén? Ara, benvinguts a la retransmissió en rigorós directe de la representació dels pastorets des del Centre Cultural d'un preciós poble del Maresme anomenat Malgrat de Mar. Jo sóc la reportera oficial d'aquest esdeveniment i abans de deixar-vos amb l'obra tot fent els pastorets, m'agradaria entrevistar algun dels seus integrants. Mira, perdona, noia, estàs satisfeta de la teva aportació en aquesta obra? Quin personatge fas? Que ets una pastoreta, potser? No, senyora, sóc la tècnica de so. Poso la música, apago les llums, arreglo micros, ja veu. Maca! Mira, escolta-me, què? T'ha costat gaire memoritzar el teu paper? Així per sobre m'atreviria a afirmar que fas de Verge Maria.
No, senyora, no. Jo sóc la perruquera de tota aquesta gent. L'estilista, diguéssim. D'actuacions no en sé gaire, però de xafarderies en sé una mina. Si vol li puc començar a explicar? Aviam. I què fa el tècnic de so i la perruquera enmig de l'actuació? És que no entenc res. Ara mateix podem comprovar que tots els integrants de la companyia dels Badronets estan en una espècie de confusió caòtica. Confusió? Res de confusió. Aquí va tot la mar de bé. Una de les actrius ens intenta convèncer que tot va perfectament. Què vol dir que ens intenta convèncer? Aquí tot va estupendament. Estupendament? Però si no hem ni començat? Amb el poc que he vist, això més que una estrena sembla un assaig? Un assaig? El que jo deia, senyores i senyors, un autèntic caos. Perdoni, Clàudia, soc... La directora de l'obra? No, soc la secretària del teatre. Avui faig de directora en funció. Només vull dir-li que la companyia dels Badronets tot ho fa estupendament bé. El que passa és que tot just estan escalfant. Sí, escalfant. D'acord, encantada. Santa Clàudia, la reportera de TV3. Doncs molt bé. Si ens permet, tenim molta feina. Sí, d'acord. No m'ho despedir pas. Bé, doncs, actors i actrius. A veure, perdona, Júlia, ara comenceu l'assaig. Jo he fet assaig? Què és assaig? L'obra! Comencem l'obra, Clàudia! Bé, actors i actrius. Tothom cap a TV. Cap allà. Apreciats espectadors, els informo que els actors s'estan col·locant en aquesta i l'obra està a punt de començar. Ai. Perdoneu, Perdoneu. Actors i actrius, tothom cap a l'esquerra. Cap a l'esquerra, sí. Apreciats espectadors, sembla que la directora no sap si els actors s'han de col·locar a la dreta o a l'esquerra. Ui, sembla que acabo de rebre una mirada d'odi. Esperarem més notícies amb discreció. Perfecte. Bé. Doncs bé, actors i actrius, allà. I tu ja us podeu anar a canviar. Vinga, som. Això no és gens professional. Júlia! Jo sola no puc amb tot. Necessito algú que m'ajudi. La Cristina em va dir que hi hauria la Mar i en Jaume i tampoc han vingut. O sigui que o em solucionen el problema o jo plego. Cosa que m'aniria molt bé perquè d'aquí una hora he quedat. Te'n recordes que t'he dit abans? Bé, doncs a veure, buscarem tècnic de so. A veure qui podria ser el tècnic de so. A veure qui podria ser el tècnic de so. A veure, vosaltres dues. Què tal us semblaria fer de tècniques de so? Què dius, ara? Si nosaltres som les pelos? Sí, què? Jo de focus no en toco, noia? Això, si vols que ens cremem, haurà de ser amb l'assecador. Doncs vinga, va, perruqueres. Deixeu-los ben guapos i ben guapes, Aquest? Tu has vist el personal que tens? Perdó, però serà una mica difícil deixar-los guapes i guapes, Perdó. A més, recorda que nosaltres treballem per amor a l'art i no tenim contracte. Això mateix. Doncs bé, a veure qui pot ser el tècnic de so. Jo puc ser-ho. A veure qui pot ser el tècnic de so. A veure. Sergio! Vas de pastor, oi? Oh, vinga. Vaig de Lloret, per fi. Sempre m'agradava molt aquest personatge. I les altres vegades que fèiem els pastorets, la Cristina sempre li donava aquesta a la Montse. La Montse? No sé pas qui és aquesta. Doncs mira, aquí entre tu i jo no ho feia gens bé. I avui, tot aquest públic podrà comprovar que soc molt millor lloguer que ella. Llàstima que no tinc company, ningú fa de rovelló. Però tant és, ja veuràs que bé com faig. Doncs mira, no ho veuré, no, perquè, saps? Elimino el teu personatge. Em sap molt de greu, però t'hauràs d'esperar l'any vinent a veure si sona la campana. Mira, jo sé que tu ets molt hàbil amb els ordinadors, que sí? Doncs au, vinga, ajuda la Mari Carmen. Zumbant-lo cap al camí del sol. Vinga, som-hi. Apa. És injust. Va, passa. Bé, ja tenim el tècnic de so. Vinga, som-hi. Què més fa falta? Doncs mira, cada any teníem apuntadors i aquest any no el veig per enlloc. I jo sense apuntador no em sento segura, perquè no sé si podré continuar. Jo puc ser l'apuntadora. Què te passa? Que t'apuntes a tot o què? Vinga, va. A veure, l'apuntadora serà...
L'apuntadora serà... Bé, l'apuntadora serà l'Eva, amant de la literatura catalana. Tu seràs l'apuntadora. L'apuntadora jo m'encanta, perquè em sé cada punt i cada coma del vers dels Pastorets. Em sé de memòria el text de Folchi Torres, Ramon Pàmies i Frederic Soler Guitarra. Que bé, seré apuntadora. Però saps una cosa que m'hagués agradat moltíssim ser? Què? Jo volia ser Satanàs. Bueno, doncs faré d'apuntadora molt bé. Què t'anava a dir això? Vol dir que no puc fer d'Angelella, no? No, si l'Àngels en tenim un bon, ja està, tranquil·la. Bé, ja tenim l'apuntadora. I tu, Marga? Vine, reina. A tu et necessito a escena, oi que m'entens? Doncs no, no tant. Mira, jo aquest any volia descansar i la directora m'ha ignorat. I veig que tu estàs fent el mateix. Va, vinga, vés cap a dins i prepara l'escena dels pastors còmics. Vinga, agafa la teva amiga i au. Dels pastors còmics, vinga. Au, som-hi. Apa. I vosaltres dos, què feu encara aquí? Vinga, va, no us ha canviat. Home, ja està bé. I tu, reina, em sap molt de greu, però no estàs per les troques. No, mira. Vés a descansar, vés a casa teva, l'any que ve ja et reincorporaràs i ja està. Au, vinga, au, som-hi. Veig que l'any que ve ja tenim nens aquí. Apa! Oh, no ha estat pas tan difícil organitzar tot això, no? Au, ja està, vinga, som-hi, a treballar. Com? Però Júlia, no te'n recordes que t'havia dit que tenia un problema? Que no sabia si faria de Getze o de Jeremies? Què haig de fer jo ara? Ostres, Alba, m'havia oblidat de tu, A veure, tu... Jo? Mira, saps què et dic? Ni Getze ni Jeremies. Aquesta escena no m'agrada mai. Fora, s'ha acabat. Tu tindràs la missió més important. La missió més important? Sí, sí. La més valenta. La més valenta? La titànica missió de cuidar els nens. Què? Sí! Home, en aquest paper que fan de l'anunciata, pobra canalla, té un rotllo de paper dificilíssim de prendre. Que va ser una cançoneta d'aquella fàcil, com la cançó del principi. Sí, es vos ve molt bé. Vinga, que se noti que t'agraden els nens, home, Alba. Però és que a mi això no m'agrada fer-ho. A mi el que m'agrada és actuar. Doncs vinga, au, ho faràs la mar de bé. Ai, que sí, macos, que li posareu fàcil. Ai, si són un encant, ai, que monos. Au, vinga, som-hi. Apa, a treballar, som-hi. Però és que jo no els conec de res. Ni això. Ni això. Està bé, nens. Com esteu? Jo sóc l'Alba. Però, a veure, estigueu quiets, sisplau. Veniu cap aquí. Tenim un problema. Ni parlar-ne, Neus, ja t'ho pots ben treure del cap. No em penso posar aquests draps. O em busques una cosa adequada o jo surto així a l'hora de teatre. Draps? No en tens ni idea d'estilisme. Això és glamurós, no s'haurà vist mai un Sant Josep com tu. A veure si t'enteres, estilista de passo que t'amori. Estem a Jerusalem, al segle I abans de Crist. Com vols que surti amb això? Vols que tothom en parli? Doncs precisament d'això es tracta, Raül, de que tothom en parli. No veus que aquest any tens un paper així tan petit que ningú se'n recordarà de tu? T'estic fent un favor. I tant. Gràcies. A veure, Anna, ja veuràs que guai. I dius que aquest és el pentinat que millor reflexa el meu personatge? Home, jo diria que ningú s'esperarà un dimoni amb una cresta multicolor. No, en això tens tota la raó, Maria, però jo no m'hi acabo de veure. A veure, deixa'm pensar, Pensa. Sí, tinc una idea, ja tinc una idea. Mira, i si et tenyeixo les puntes d'aquí dalt de color vermell, així de conjunt amb la forca? Home, una mica austera, no?
Mira, jo us ho dic de veritat, el meu personatge no duria ben d'origui. Em pots donar el llum de focus número 2, sisplau? Què et passa, Anna? Què ets? Anat al·lucinant, oi? Segur que estic molt més guapa que tu. Actors i actrius que no suporten la competència. Que dolenta que és l'enveja. Focus número 4, sisplau. Perdoneu, estem fent proves d'il·luminació. A veure, aquestes noies estan treballant, encara ens clavaran les tisores als ulls. Ho podríeu fer en un altre moment, sisplau? Podríeu vosaltres pentinar-vos en un altre moment? Oh, doncs sense actors no hi ha obra, saps? I sense llums no hi ha actors aquí a veure, saps? Home, doncs si no hi ha actors no hi ha... No sé, digues alguna cosa. Ai, Marta. Ja veuràs, t'encantarà. Però quina aberració de la naturalesa m'has fet al cap! A veure si ho entenc. Em vas dir que aquest any no et donessin cap paper a l'obra perquè havies fet un curs de perruqueria i d'estilisme avançat i que em faries un pentinat, que seria la bomba! Sí, la bomba que portes tu. Jo suposo que aquest curs el vas suspendre, no? Mira, Déu meu, quanta incultura estilística i quin poc glamour que teniu. És un look afro-hippie. El seu personatge és un àngel. Ho he relacionat amb els conceptes d'amor i pau que proclamen els hippies igual que els àngels. És una analogia estilística. Oh, però quines tonteries dius! Que sóc l'arcàngel Sant Miquel! És que si es presenta amb aquest pelucón davant meu, jo em moro de riure i no puc fer res. Clar, a veure, nena, com no em tornis ara mateix el meu cabell natural, et ben juro que baixarà Déu d'entre els núvols i et traurà aquest títol d'estilista de pacotilla que tens. Podem, sisplau, donar llums al focus número 5? Això és inconcebible. Mai havíem tingut problemes amb la roba. La Mar s'encarregava del vestuari, ens ho portava al Teatre de Pineda i encara fèiem goig i tot. I aquest any, algú em pot explicar què està passant aquest any? Qui ha tingut la brillant idea de que vosaltres dues sigueu les encarregades de perruqueria i de vestuari? On us heu tret aquest curs? Mireu aquestes pobres dues. El dimoni, que sembla un ponqui. Àngel sembla sortir de la fiebre del sabronoche. I jo que no sé ni el que semblo. Mira, és ben bé que Déu dona pa a qui no té dents. Esteu anclats en el passat. No sabeu per res apreciar l'art del segle XXI. Voleu que us digui una cosa? Jo me'n vaig. Ja us ho fareu. Sí, jo també. Això. Adéu-siau, més que adéu, Adéu. Escolta, però tan difícil és tirar una obra endavant, per favor, vinga. Júlia, que tenim un problema. Sí, tenim un problema, que jo no faig el pastorets. M'agrada fer comèdia, som l'home fent tragèdia, al canvi riuen dels meus acudits. Com tinc tant de carisma, la mare va pensar, aquest talent innat s'ha d'explotar. I sense consultar qui em va apuntar, jo no vull fer pastorets, jo no vull fer pastorets. Els trobo tan ridículs que resulten xiclets. Jo no vull fer pastorets, jo no vull fer pastorets. Em moriria si cantés el cor d'angelets. Els diables cauen a borres, tot just quan comencen a ball i porten les banyes fortes. Quan criden sobre tu en fent un gran guirigall. Però no vols dir que t'estàs passant una mica? Jo no parlo qualsevol de temes professionals. Jo no vull fer pastorets, jo no vull fer pastorets. Són interminables, són insuportables. No vull que s'ofenguin, només que comprenguin si jo no vull fer pastorets. Em sembla incomprensible, totalment insensible. No tens ni fava del que estàs parlant. Famílies que s'apunten només per afició, demanen actuar i fer tradició. Aquí ningú ve per obligació. Si no vols fer pastorets, si no vols fer pastorets,
mulet. Si no vols fer pastures, si no vols fer pastures, estudia anglès o fes morones pels cabarets. Volem a gent optimista, amb ganes de cantar i ballar. Si vols ser protagonista, torna-te'n al teu campista que vols és triomfar. Ah, sí? Doncs sí, Ho heu dit? ho hem dit. Si no vols fer pastures, si no vols fer pastures, veuràs quines cares faran els teus pares. Per més que els expliquis, amb plan tiquis-miquis, que tu no vols fer pastures. M'acaba de dir l'Elvira de tocar la teva mare, que finalment podrà venir a veure l'obra. No t'hi perdis, han encarregat entrades per tota la teva família. Déu meu, que emocionant! Graveu-ho tot fins a l'últim instant. Oh no! Hauré de fer els pastorets, hauré de fer els pastorets. No tens cap excusa, Déu meu, quin desastre! tindrà la família, Amb la tia Míria. amigues de classe. Déu meu, quin desfase! Hauràs de fer Hauré de fer i de desfer. i de desfer. Hauràs de fer els pastorets. Odio els pastorets. Apreciats espectadors, per abaixar una mica la tensió d'aquest descontrolat assaig i ja de pas per fer pujar una mica les audiències, us presento la secció còmica de l'assaig dels pastorets. Una escena que de ben segur us farà riure fins a perdre el nord. Bé, això espero, perquè vist el vist, ja no poso la mà al foc per res ni per ningú, oi que m'enteneu? Com deia, els còmics d'avui són dos pastors amb molta gràcia, en Garrofa i en Pallanga. Nois, que no tenim tota la tarda. No em feu quedar malament, va. Ja sabeu el que us he dit abans. Si aconseguiu fer-la sencera i sense interrupcions, fins i tot aconseguiu salvar aquest desastre. Vinga, va, confio en vosaltres. Que sí, Clàudia, tranquil·la. Jo sóc la graciosa de la companyia. Sí, perquè allà està, jo no sé, Com? No, res. Mira, doncs preparats per gravar. Aquí us deixo amb aquests dos personatges. Un fort aplaudiment per a aquests dos personatges. Ai, quina por! Jo vull tornar a casa! No siguis pesat. Ja trobarem el camí, si Déu vol. Ai, veus? Allò, allò! Veus el llum? Allà, allò que es belluga! No és per res que es bellugui quan no siguis tu que estàs tremolant com una fulla. Vols dir que allò no és un lloc? Home, no, que potser és una sargantana. Sí, fes-hi broma tu encara, No en sortirem mai més d'aquí. Sí, doncs, estic parant, home. El primer pagès que passi... Ja no hi és? Ja no hi és? Som lliure! Vinga, comences tu. Tu. No, tu. Jo. Vaig jo? Va, vaig jo. Sabeu aquell que diu... Com es diu el cotxe del Pare Noel? Renou! A veure, qui sap com es diuen les persones que viuen a Betlem? Figuretes! Què feu, poques soltes explicant acudits? Us recordo que som al teatre, amb els pastorets i en el club de la comèdia. Sí, Clàudia, saps què passa? Vols que t'ho expliqui? És que la Carme i jo sempre hem volgut tenir un paper còmic, però mai vam dir que volíem anar de pastor. Ella i jo som les gracioses de la companyia, però la directora no va comptar amb nosaltres
pastors. I hem pensat... No, no sé si tot això per tot que hauria donat la panya. Doncs sí, com t'anava dient, ens hem vist aquí davant, amb aquest públic, i ens hem posat a explicar acudits. I com que tot va com va... No et penses que no era tan esbojarrat explicar uns quants acudits, que tot sigui dit, sense donar la mar de bé, Mira, te n'explicaré un que et pagaràs de riure. Va, nen, i li pregunta al seu pare: Mare, què em regalaràs aquest Nadal? I el pare li diu: Fill meu, què et vaig regalar l'any passat? Un logo. I el pare li contesta: Doncs aquest any te l'inflo. Però de veritat que no ho podeu fer millor? Això és tot el que sabeu fer? Doncs ho tenim clar si hem de fer pujar les audiències. Si de veritat el que voleu fer és això, ostres, expliqueu l'acudit de la vostra vida. Això no és cap prova, estem en directe. Bueno, mira, aquests eren d'escalfament. Ara venen els bons. Atenció, són 2 ninots de nen. I un li diu a l'altre: Em sembla que m'he constipat. I l'altre li respon: Ah, sí, per què? Perquè sento olor de pastanaga! Pastanaga! Terça Santa, fora, talla! No puc més d'aquesta macunyada. És que no teniu cap gràcia. És que no en deu sortit vosaltres. Però si estem triomfant! Si el públic ens estima, els tenim a la butxaca! Mira, teniu un concepte de triomf preocupant. Aquests dos m'han fet de polleguera. No puc més, tallem la retransmissió. Home, potser n'hauria d'haver explicat un de més tradicional, com aquell que diu: van dos... Mira, ni ho diguis, I cauen del mig. No haurem equivocat d'escena, no? A veure... No. Efectivament, toca l'escena de l'anunciació dels àngels. L'Alba ja hauria d'estar aquí, Aquesta noia, molt d'English, però de veritat, res de res. Alba! Nens! Mira, espera't aquí, els vaig a buscar. A veure, cap allà. Déu meu, ja som aquí. Vinga, va, nois, comporteu-vos. Vinga, va, macos, sisplau, us toca cantar. Cada podeu fer atenció que us venim a explicar una notícia d'excepció que us encantarà. Quina gravina presentant us podem equivocar. Endavant, millor s'ha preparat amb tot el que anem a anunciar. Amb tot el que anem a anunciar. Amb tot el que anem a anunciar. No trobo per enlloc. Però què és això, Alba? Ai, no has fet bé la teva feina. Tenim un problema. Ja. Resulta que només he trobat la vestimenta dels dimonis. El vestuari dels angelets no l'he trobat per enlloc. Però... han d'anar vestits d'angelets? Jo crec que així estan perfectes. Però com vols que vagin de dimonis? Si són els àngels de l'Anunciata, Alba. Home, qui sap? Potser aquest any li podem donar un toc més contemporani, no? Mira, escolta. Vés allà dins. Busca el vestuari dels àngels. Tornem a passar l'escena i no vull cap error. Tens 10 minuts. Què? 10 minuts. 10 minuts? Clar, només he de desvestir-los. Trobar la vestimenta dels angelets i tornar-los a vestir. Això és bufar i fer polles. Però és que si tan sols estiguessin una mica més quiets... Nois,
Tenim tants problemes. Mama, m'has trucat? Sí, ja m'han dit abans que has encarregat entrades per tota la família. No calia tampoc que ho fessis per tothom. Bueno, ja estem bé, perquè t'aviso que per l'any que ve no penso fer els pastorets. No, ja te pots posar com vulguis. L'any que ve res de res. Perquè això és un desastre. Espavila, Neus, va, que des de direcció ho diuen que hem de començar a passar l'escena de Sant Josep la Verge Maria. Hem de procedir a vestir Sant Josep. Quina pressa, Maria. Quin estrès. I ara s'asseu. Vinga, noia, espavila, A què veure, esperes? Què vols que faci si està parlant per telèfon? Doncs un moment. És la meva mare que està tot el dia trucant per veure si agafa les entrades. Doncs penja el telèfon, noi, que t'hem d'arreglar la barba. Doncs feu. Mireu, només he trobat això per fer de menjar. Quin nen tan angelical. A veure, però fixa-t'hi bé, no deixa de ser un trosset de plàstic. A veure de què ens serveix aquella embarassada que fa una mica corria per aquí. Ja podria haver venit abans i així tindríem una escena una mica més real. Ai, sí, i més tendra. Però a veure, igualment, Neus, no em diguis que no és una monada. Una monada, sí, una monada, però no té cap botó per desconnectar-lo o per treure la vida. Què és aquest soroll tan escandalós? Què és aquest soroll tan fabulós? El nen Jesús és nat. Disculpin, he sentit que a continuació passaran l'escena de Sant Josep i la Verge Maria, és correcte? Sí, això mateix. Fabulós! Estimats espectadors, tindrem l'exclusiva de l'escena en uns segons. Mireu, és que no sé què fer, no para. Ai, no sé, nena. Busca un botó, treu-li les piles, però que calli ja. Vaig a mirar a veure si trobo un tornavís i li puc treure les piles. Ara tu ves. Sí, mama, ja m'has dit que venia la tieta Emília del poble expressament. Sí, fa molta il·lusió. Ai, que punxa. No, mama, no t'estic dient que la tieta Emili punxa. Bueno, mama, sí, de fet punxa una mica. Coi, si té més barba que jo, mama, la tieta Emília. Mireu, tinc una mala notícia, Em comuniquen que la caixa d'eines ha desaparegut. I ara què fem amb això? No tenim tornat. Què fem? Doncs ens haurem d'esperar que se li calin les piles. Voleu que us digui una cosa? Això és un bodrio. Quina pena d'assaig. Quina pena. Sort que jo aquest any no em vull. I així m'estalvio el ridícul que fareu. Perquè... Jo crec que no val la pena continuar això que estem fent, Jo també marxo i ja us ho fareu. Apa, adeu. I ara què fem? Me la fico, bé. Jo també. Però no podeu passar l'escena igualment? El so ambiental del nen tornarà un rotllo dramàtic que segur que farà pujar les audiències. Què me'n dius? Ho dius de debò, això? I tant! Et recordo que estem emetent en directe per milers de telespectadors. Però amb un so ambiental tan fort no se sentirà la veu dels actors. Doncs que acomiadin el tècnic de so, llavors. O que comprin uns micròfons més potents. Però és que els actors no tenen micròfons, projecten la seva veu. I així van les coses, No us podeu modernitzar-vos al teatre, no podeu aprofitar la màgia dels avenços tecnològics, com fa el cinema o la televisió. Mira, el teatre té 1 milió de possibilitats que no té ni la televisió ni el cinema. Em sembla que els actors de teatre us heu quedat una mica obsolets. Els efectes especials que té el cinema o la televisió no els té el teatre. Però ja t'he dit que nosaltres tenim altres possibilitats que no teniu vosaltres. Mira, em sembla que no m'estic explicant. Permet-me que t'il·lumini. Teatre? Televisió? En el teatre et pots fer mandrar i si tot que pot ser millor.
vino teatre, vine si tu ets teatre. Avui l'audiència vol espectacle i des de casa és com un miracle. Veure notícies, un film de terror, o sigui el que vulguis al televisor. Un musical on es canta i balla, no és el mateix des d'una pantalla, amb una entrada viuràs sensacions, assegut en platees com tot emocions. Insuportable, si el públic parla quan arriba la tos, tothom escena es posa nerviós. Abominable i desagradable, com mirar una pel·li de ciència-ficció enmig d'anunciants de por. Oh! Mira que ets pagesa. I tant! Sóc una pagesa, però mai res de grandesa. Jo veig que se't dona molt bé la improvisació. I tant. La improvisació i també la direcció, reina. Doncs hauries de posar-te al dia una mica en tecnologia, perquè pel que veig, aquí encara esteu fent els pastorets. Pastorets. Mira, vés-te'n a fora, compra una entrada i veuràs de veritat què és un bon espectacle. El nostre públic serà qui mana, apuntaran i faran diana. Al seu albrat i direu qui és millor, si és el teatre o la televisió. Apa, penseu, ja n'hi ha prou d'especulacions. Què és millor? Què és pitjor? Què és millor? El teatre o el televisor? T'oblides encegat per boja febre, que ha de néixer en humil pessebre, qui el món deu redimir. Ja el jorn s'acosta. No m'atera la predicció, Sant Miquel. Ma fúria aterradora, ma fúria aterradora, Vençut el deixaran sagnant a guerra. ma fúria aterradora, vençut el deixarà el sagnant a guerra. Meva és la humanitat, i meva és la humanitat, I ha de ser meva eternament? És això. I ha de ser meva eternament. La virginal puresa de Maria rendirà la malícia de l'infern. Nena, que et toca? Jo? Saps qui sóc jo? Jo sóc el desig. I jo parlo als homes amb... Jo sóc el desig. Jo parlo als homes amb veu encisadora. Ho has de fer així, Anna, sisplau. Molt més enrabiada, filla, aquest satanàs. Polín, quina poca esma que té, reina meva. Jo no sé en què estaria pensant la Cristina quan va repartir els papers. Jo és que no m'hi acabo de veure. No, reina, és que ni tu ni ningú, guapa. Podem continuar, noies? Estem enmig de la batalla dels cercs. Aviam, ja començo, Saps qui sóc jo? Jo sóc el desig. Jo parlo als homes amb... Jo sóc el desig. Jo parlo als homes amb veu encisadora de les passions terribles que els turmenten. Dins del cor dels humans, jo regno. Dins del cor dels humans, jo governo. I el primer pensament... Perdoneu, és que m'he emocionat, Saps què, Eva? Fem una cosa. Fes-ho tu. Ho fas molt millor. Jo no em sé ni el paper. Mira, no t'ofenguis, Anna, però és que no fas ni gota de por. Em sembla una bona idea. Què et sembla? Ho fem així? A mi no m'importa. Que què em sembla a mi? Que què em sembla a mi fer el satanàs? Del text tradicional de Ramon Pàmies, jo sóc qui feu pecar els fills de Sodoma. Jo he creat la vanitat despertant. M'he convertit en el rei de les tenebres i he baixat directe a l'infern per governar-vos. Fills vengatius! Satanàs ha tornat per conquistar-vos! Vinga, va. Sisplau. Va, vinga. Quiets? Bloqueu.
Calmeu, sisplau. Què us he dit abans? Que si us portàveu bé, us donaria una piruleta cadascú. Tan bon punt, acabéssim l'assaig. Millor 3. Està bé, seran 3. Però escolteu, això de fer xantatge per resoldre les coses no està del tot bé. No ho feu de grans, Un ha d'aprendre a fer front als seus problemes. A mi, no pregunteu com fer-ho, perquè no sóc una experta en resoldre'ls. Sóc una experta en trobar-me'ls. Però bé, què us haig de dir a vosaltres? Si el vostre màxim problema què és? Anar al col·le i jugar a la Play. Problemes i més problemes. La vida és un sac de problemes diaris, on el teu repte és saber com resoldre'ls. Em passo el dia observant les actituds del meu voltant i veig que tot està ple de problemes. I aquí provoca situacions i crea un munt de confusions, fent que a la vida hi hagi molts problemes. Si els vols resoldre molt abans, no pots parar per fer un descans. Quan apareixen resulten delirants. Mon avi ja m'ho va ben dir, si ve un problema has de resistir i no defallir. Vosaltres no sabeu la sort que teniu de no tenir problemes encara. El món no està ple i hi ha gent que fins i tot els busca. Oi que no enteneu res? Com pot ser que una civilització tan avançada com la nostra es dediqui a pensar a crear problemes sense buscar cap tipus de solució? Tranquils, ja us arribarà el dia en què es giri la truita i es presentin problemes en el moment més inoportú. Si et vols resoldre molt abans, no pots parar per fer un descans. Quan apareixen resulten delirants. Una ja m'ho va ben dir, si ve un problema has de resistir i no defallir. I ara som-hi a resoldre's. No tinc ganes de veure si jo el problema. Sí, mira, tot just ara estava. Doncs els espectadors són molt exigents i no te'n deixaran passar ni una. Si no ets capaç de fer una escena amb 4 nens, perdràs tot el prestigi que havies aconseguit fins ara. Sí, ja ho sé, tranquil·la, no pateixis. Doncs mira, ells són molt exigents. I pensa, que no se'n recordaran de tu de que l'any passat vas fer el conte de Nadal que ho vas fer tant i tan bé. No, se'n recordaran de que vas ficar la pota. I demà, malgrat, admirable, l'Alba, l'actriu frustrada, que no va saber fer una escena amb 4 nens angelicals. I no t'ho dic per pressionar. No, si d'això no en tinc pas cap dubte. Doncs au, potser que hi vagis pensant, Ja toca. Ai, Cloïtas, ai que maco. Molt bé, Ada. Estic impacient per veure el resultat. Ara sí. Estimats espectadors, sembla que per fi veurem una escena com cal. Per tots vosaltres, els diables cantant la Traviata. Ai, perdó, volia dir... Tenim un problema. Més problemes? Sí, si representa que els àngels estan anunciant la bona nova, no haurien de ser aquí a escena també el nen Jesús, la Verge Maria i Sant Josep. Ostres, Alba, tens raó, Sí, Raül, Judit, a escena, vinga. Som-hi. Va.
Nen Jesús. Doncs com us anava dient, per tots vosaltres, els àngels de l'Anunciata. Poseu molta atenció que us venim a explicar una notícia d'excepció que segur us encantarà. Quina alegria presentar, no us podem equivocar. Cada vegada millor està preparat amb tot el que anem a anunciar. Jesús, pel fi és Ara sí, molt bé, felicitats, molt bé. Mira, me'n vaig a prendre una tiret, o no arribo al 2020, jo me'n vaig. Actors, actrius, veniu un moment, sisplau. Veniu vosaltres. Doncs veniu. hi ha matrimonis. Segueu un moment. Haig de dir una cosa. Un moment d'atenció, sisplau. A veure. Tenim a la Júlia. Tenim a la Júlia, allà al Camerino, prenent una tila que diu que ja no pot més, que necessita un respir. Mira, que et deixis de tonteries, que aquí tots estem estressats i no marxem a fer descansets. Jo estic veient que arriba l'hora i ja ho he dit molts cops. I quedat. Per favor, una mica de comprensió per una persona que està fent un paper que no li pertoca. Recordeu que ella no és la directora. La directora és una altra que té un morro que se'l trepitja. Ens posa aquí, amb aquest embolic, i després, mira, se'n va com si res. S'ha de tenir barra, En fi. Bé, no? Jo veig que aquest any ens falta una mica de coordinació i una mica de cooperació, així com a grup teatral. I he pensat, he vingut una idea. A veure què us sembla. És una idea. Bé, al final els agradarà. Una idea. Què us sembla? Sí? Ja ho veurem. Sí? Si en lloc de fer l'amic invisible a l'escola per Nadal, com el fem cada any, el fem ara aquí. Bé, Neus, anda, que l'amic invisible aquí mig t'has cobert de glòria, saps? Doncs jo m'hi apunto, a veure si aquest any tinc una mica de sort i em toca un regal que m'agradi. Molt bé. Sí, és per això un amic invisible d'esperar molt, L'any passat jo vaig regalar una maqueta fabulosa d'un avió. I sabeu què va tocar a mi? Un vale per unes abraçades i un paquet de mocadors de la Hello Kitty. No us queixeu, ho tinc aquí tot preparat. Mireu. Aquí tinc els papers. Ja els podeu agafar. Sobretot, no mireu qui us ha tocat, d'acord? I aneu pensant un regal que no sobrepassi els 10 euros. 10 euros? 10 està bé. Aneu venint, va, agafeu els papers. Ja ho veureu. Ets un, Tot això em resulta molt estrany. He de fer un regal en un company.
ni em regalarà un objecte que no encertarà. Jo no sé qui és, em provoca estrès, que em fan un regal molt compromès. Qui deu ser el meu amic invisible? Qui deu ser d'entre tots que ha rebut el meu nom? És tan increïble quan ets invisible que pots prendre el pèl a tothom. Jo puc ser el teu amic invisible. Jo puc fer-te feliç en haver-te escollit. És tan increïble quan ets invisible i pots fer un regal a David. Un nino de plàstic de Taiwan, Pare Noels que canten com Tarzan, bolis fluorescents, un d'espantadents, o potser una Barbie amb complements. Un dibuix pot ser molt creatiu. Un dibuix pot ser molt creatiu. Un poema de Penky l'escriu. Sempre pots trobar jocs per reciclar. I així tu estalvies de comprar. No vull comprar. Qui deu ser el meu amic invisible? Qui deu ser d'entre tots que ha rebut el meu nom? És tan increïble quan ets invisible que pots prendre pèl a tothom. Jo puc ser el teu amic invisible. Ser el teu amic, fer-te feliç en haver escollit. És tan increïble quan ets invisible i pots fer un regal a David. Veus com us ha agradat la meva idea? Veus? Vinga, va. Ara comptarem fins a 3 i podrem obrir el camí. Aviam qui ens ha tocat. Una, dues i 3. Però és que en el meu paper posa el meu nom. Tenim un problema. Jo sóc i seré sempre el rei de l'univers. Danseu esperits infernals amb gran alegria. Celebrem en cas d'odi la victòria de l'infern. Si un dia el cel va llançar-nos el seu empíric, escopim-li avui des de la terra la befa de la més estrepitosa derrota. Guerra Déu a les altures! Jo era un àngel molt trapella que vivia dalt del cel. Feia moltes malifetes i a tothom prenia el pèl. Però com sempre em castigaven, un bon dia els hi vaig dir: no cal insistir, marxaré d'aquí, però només vull advertir. Passaré cap a l'infern i ja no veuré mai més l'hivern. Passaré cap a l'infern i declararé el meu govern. Respongui, Mona.
dimoni. Qui són aquests dos intrusos? Majestat, he trobat aquests dos pastorets tanoques tafanejant les portes de l'infern. Pobrets meus, us heu perdut, potser. Com us atreviu a pertorbar el regne de l'infern? No ens hem perdut pas. Hem vingut aquí a explicar-vos uns acudits. Acudits dolents per gent dolenta com vosaltres? És que saps, estem fent un estudi de mercat. I hem pensat que com no fem cap gràcia els d'allà dalt a la terra, volíem saber si els d'aquí baix, els dolents, teniu un sentit de l'humor. Oi que m'entens, Satanàs? Sí, sí. Doncs mira, te n'expliquem un, Va. Van els àngels... No, al revés. Van els dimonis al cel per jugar un partit de futbol. I els àngels els hi diuen: perdeu, perquè tenim els millors jugadors. Però els dimonis els responen: sí, sí, però nosaltres tenim tots els àrbitres! Però quin acudit més dolent! Aquest és un pecat habitual entre les nostres fúries. Sigueu benvinguts a les nostres calderes. Ja formeu part de l'exèrcit de dimonis. Que s'obrin les comportes de l'infern. per la vostra participació en aquest, com dir-ho, esbojarrat assaig. Esperem que puguin perdonar qualsevol cosa que hagin vist fora de lloc, com dimonis sense banyes, àngels endimoniats, perruqueres en pràctiques, actors descol·locats,
directores invisibles, reporteres agosarades i secretàries desesperades. No parlin malament els seus amics de nosaltres, No ho facin. Aquesta companyia ho fa molt bé. No sé què ha passat aquest any que... Coi que diré per allà! La nostra estimadíssima directora! Ah, és la directora de l'obra? Doncs a bones hores, A bones hores. Ja cal que tinguis una bona excusa, nena. I que no em donguis a mi tota la culpa del que ha passat. Perquè això ha estat... Ha estat fabulós. Fabulós. Ha sigut genial. Sabeu què? Quin gust veure actuar aquesta gent sense cap pressió. Sense haver d'estar pendent sempre de si tot surt bé o malament. Jo mai ho havia pogut veure en directe i aquest any he gaudit tant. Aquest va ser un dels motius pels quals vaig desaparèixer. Per què? Doncs perquè, mira, que si no m'agrada el tràfic que m'has posat, que si jo avui no puc venir a assajar, que si no m'he estudiat el text, que si, hi, jajaja, i vaig dir, saps què? Que s'espavili. I per això vaig marxar. Però, sabeu què? Avui m'han demostrat, primer, que ningú és imprescindible. I segon, que la companyia dels Badronets són una pinya ferma i forta, capaços de tirar endavant tot el que es proposin. Estic molt orgullosa d'ells i, a més, el més important és que la família Badruna ha tornat a col·laborar per 6a vegada a la Marató de TV3. Grava tot això, grava! No m'hagués imaginat mai que aquesta obra tingués un final tan emocionant. Grava, grava! Júlia, vull donar les gràcies per la teva desinteressada col·laboració. Realment has estat una peça clau en el desenvolupament d'aquesta funció. Compto amb tu per l'any que ve. I a tu, Clàudia, i a TV3, us agraeixo que ens hagueu escollit d'entre tantíssima gent. En fi, una funció perfecta, però manca una cosa. Sí, heu de fer al final, perquè jo no ho vaig fer. No el vaig fer. Heu de fer un final adient a aquest espectacle i que faci justícia a tot el talent que hi ha hagut aquí dalt avui de l'escenari. Confio en vosaltres, sisplau. Heu de fer el final. El final perfecte. Sense donar-nos compte, som al final. Els focus del teatre fan més tots apagats. Després de tanta estona estem enlluernats. Entre les bambalines no hi ha ningú. Estem junts a l'escenari i cantem tots per tu. Quan tot s'acaba, t'has preguntat potser un cop què és el principi i què és el final. Mira, saps què, Clàudia? Potser no ha estat tan mala idea això de que vinguéssiu a gravar l'assaig. Un moment. M'estàs donant les gràcies a mi? Home, tampoc cal treure les coses de context, Però crec que has fet una bona feina. Em sembla, Júlia, que la medalla de bona feina avui te l'has guanyat tu? Oh, potser sí, però què te semblaria si l'any que ve formessis part amb nosaltres dels Badronets? De veritat? No us en penedireu. No t'ho he dit abans, però la il·lusió de la meva vida no era pas la televisió, era el teatre. Doncs no se'n parli més, vinga. Segur que trobarem un paper a la teva mida. Oi que sí, Cristina? Mira, ja m'hi torna a fer. Damunt d'aquest escenari actuem com a bons comediants. Assajos, baralles, nervis i rialles, i en fem un minut de descans. Entre les bambalines no hi ha
hauré de fer més els pastorets, no? Doncs no hauràs de fer més els pastorets fins d'aquí un quart d'hora. I ja està. Doncs ara sí que hem arribat al final. Esperem que us hagi agradat. I anem a donar les gràcies, com sempre, als nostres actors. Comencem per Sant Josep i la Verge, Raül i Judit, els nostres pastors amics, Satanases, sisplau. Les perruqueres, sisplau. La nostra actriu a punt de... Els camins de so, Mari Carmen i les 4 ajudantes de Satanàs. La nostra Àngel Sant Gabriel i la nostra reportera Clàudia i la nostra secretària Júlia. Tenim un problema. Quin problema? Ai, m'he oblidat el nostre problema. Donar-nos suport i ajudar-nos en tot el que demanem. Comencem. Al centre, per deixar-nos venir a assajar, al Centre Cultural de Pineda per proporcionar-nos la roba, el Germán Salvador, que és una botiga de Barcelona que ens deixa llogar aquest decorat a un preu molt assequible, i a l'Escola Chanel, que ens ha deixat el decorat de l'Infern. Els nostres tècnics de so, de veritat, en Jaume i les nostres càmeres reporteres de veritat, en Ramon i Sandra. També agraïm a les perruqueres, com es diu, Mònica Márquez, que ens han deixat tot l'atrecho que porten elles. I apuntadors, Marta Morell, que avui està aquí. Marta Morell, està allà. Les que han begut entrades de vida. Els nostres 4 angelets que ara porten el més important, sisplau. Ai, no, és veritat. Laia Munguilot, per favor, és una exalumna, i aquesta sí que és la maquilladora de veritat. Una exalumna que està estudiant. I ja està. Ara sí que tinc aquí això per apuntar, per actualitzar el marcador. Fins ara, fins que heu entrat vosaltres, teníem 2.700 euros. Ahir a la tarda vam acabar amb 2.700 euros. Anem a actualitzar el marcador. Txatxan. Aixequeu això, per favor, i comencem al revés, vale? Gràcies. I acabaré com sempre. Gràcies.
sempre sabeu que hem acabat ballant. El que passa és que aquest any no podia demanar més. Enteneu? Llavors, posarem la cançó de Marató, Celebrem la vida, que és el que hem de fer, celebrar la vida, i que faci cada un el que vulgui ballar, que balli, el que vulgui cantar, que canti, i us esperem aquí a l'Escala per donar-vos les gràcies. Fins l'any que ve.